Bon diumenge a tots, bon dia, moltes gràcies per venir a tots vosaltres. També agraïm la presència de la Teresa Ciurana, la regidora d'Educació, i agraïm molt també l'ajuda de tots els professors que han vingut a donar un cop de mà del Servei de Cultura amb el Santi i els companys, dels professors que interpretaran aquí la primera part del concert, de l'Orquestra Simfònica del Conservatori, que tots estem aquí per una causa, en aquest cas, per la Marató de TV3, que com tots sabeu, avui és el dia, per això hem fet aquest concert extraordinari. Estem molt contents de poder-hi participar i només animar-vos a que gaudiu molt d'aquest concert, també informar pel qui no hagi pogut venir, que no li anés bé o que no podia ser aquí o que per altres motius no ha pogut assistir, que ho gravarem per Canal Terrassa i que tindrem la gravació d'aquest concert, per qui algú el vol reveure, també per vosaltres. I finalment animau-vos a que a la sortida veureu que hi ha unes caixes per col·laborar amb la Marató de TV3. Doncs sense allargar-me més, gaudiu del concert i moltes gràcies a tots i totes per estar aquí. Comencem.